Aquestes places sobre les quals es farà una consulta mai no han estat ben resoltes, especialment la de la plaça Catalunya, que ni tan sols entraven al pla d'Ildefons Cerdà. Avui volem parlar de la plaça de Catalunya i de la seva història tan lligada a l'urbanisme de la Barcelona moderna amb Daniel Cortijo, historiador i autor del blog altresbarcelones.com. Daniel, què tal? Bona nit. Bona nit. I gràcies per venir a les notícies de les 10. D'entrada, què hi havia on ara hi ha la plaça Catalunya fins que no es van enderrocar les muralles de la Barcelona antiga? Doncs fins que no es van enderrocar les muralles era bàsicament, diguéssim, un lloc d'impàs que portava a uns camps de conreu, era una zona militar on no es podia construir. Per tant, més o menys la zona d'ara la plaça Catalunya té aquesta forma estranya, perquè per una banda tenia la Rambla, que era el ramal que dividia una antiga riera, que dividia la zona de la Ribera, que seria tot allò que hi havia des de la Rambla, per entendre'ns fins la Ciutadella, i per l'altra banda hi hauria la muralla del Raval, que seria la que aniria pel carrer Pelai. Aleshores, clar, les dues feien una forma com de triangle que encara es pot veure, si ara mirem la plaça Catalunya, et poses de cara a la Rambla i veus com el carrer Pelai va per una banda i el carrer Fontanella, etc., va per l'altra banda. Aleshores ja quedava aquella espècie de triangle. Allà fora, doncs, bàsicament hi havia camps de conreu, durant algun temps va haver-hi barraquetes de vi, per exemple, perquè com hi havia un impost que gravava el vi, quan la gent bevia fora valia la meitat de preu que dins. Carai. I era bàsicament una zona polivalent que va cobrar importància sobretot a partir del segle XIX, que el Camí de Jesús, que era un camí que passava per un convent, que era el convent de Jesús, que empalmava allà amb el barri de Gràcia, doncs va acabar esdevenint el Passeig de Gràcia. O sigui, el Passeig de Gràcia és més modern que la plaça Catalunya i per tant ja li va començar a donar. Era com al final del Passeig de Gràcia, on anirien a parar el Portal de l'Àngel, que era una de les portes més importants de Barcelona, i ja va començar a configurar aquest espai, doncs. Ildefons Cerdà no hi va preveure res aquí, eh? En principi no. De fet, els dos plans més coneguts, que eren el de Rovira i Tries i el de Cerdà, doncs Cerdà bàsicament el que volia fer era quadrícules i aplicar el seu model, diguéssim, gairebé cel·lular, no? de reproducció de quadrícules, mentre que Rovira i Tries normalment volia un pla una mica més radial i basat en places. Per tant, ell sí que va preveure una plaça aquí, igual que va preveure una plaça davant la catedral, que finalment no es va fer, perquè la va fer Mussolini a base de bombes, bàsicament. Però, en canvi, Cerdà volia urbanitzar allò, simplement, o sigui, posar-hi cases. I en el cas del Pla Rovira, què preveia exactament per la plaça? Ho imaginava d'alguna manera? Sí, com una espècie de gran avinguda, que després allò connectés amb les altres vies d'accés i portés accés a altres places, per exemple. Per tant, aquest podria ser una mica el pecat original de la plaça. Sempre s'ha dit que és una plaça mal resolta, no? Que Ildefons Cerdà, que va ser el pla que va triomfar, doncs no l'havia mimada gaire, no?, aquesta zona. No existia com a plaça. De fet, la plaça va sorgir com a plaça sense voler. Com va sorgir? Què passa? Que, com havíem explicat abans, doncs el Passeig de Gràcia ja existia abans que existís la plaça Catalunya. Per tant... Era com un descampat, jo me l'imagino com un descampat. Era un descampat, i aleshores l'urbanisme es va començar a urbanitzar tot als volts del Passeig de Gràcia. I allò va quedar com un nexe entre el final de les muralles, perquè allà mateix teníem el portal de Sant Sever i el portal de Sant Sever encara es pot veure les restes a l'ascensor del metro que hi ha dels ferrocarrils catalans, encara es pot veure fossar allà, si entres a l'ascensor. Doncs quedava entre això i el portal de l'Àngel, i entremig hi quedava després, a l'altra banda, seria ja directament el Passeig de Gràcia. Per tant, això era com un impàs, que no hi havia res, i segons explica Carreras Candi, que és l'historiador que de fet va posar els noms als carrers de l'Eixample, diu que la gent va començar a anomenar allò plaça, perquè clar, era una cosa que hi havia entremig de les muralles, que s'acabaven de tirar, i el Passeig de Gràcia. I aleshores quina activitat hi havia, aleshores? Doncs bàsicament, durant el principi de temps, hi havia de tot. Va passar moltes èpoques diferents, a les quals, com dèiem, al principi hi havia barraquetes de vi. Sí, però en aquesta època ja, on ja se la comença a reconèixer com a plaça. En aquella època es va posar molt de moda el tema de tenir corrals i així pels animals i coses d'aquestes. Sí, hi havia de tot. Després va passar a ser descampat, i la part més perillosa, diguéssim, a la primera exposició universal ho endrecen una miqueta perquè quedi una mica maco, perquè allò era insofrible, i a principis del segle XX es converteix en un lloc perillós. Seria com un descampat sense llei. Aleshores, hi havia edificacions enmig. Perillós per què? Hi havia edificacions per mig, però clar, era un terreny que no estava en un urbanisme molt planificat. Per tant, de fet, l'esquella de Torratxa és dels diaris que més sàtira va fer del Pas Catalunya, deia que era un lloc on per la nit hi havia una espècie d'esvorancs on s'hi amagaven gent, carteristes, lladres, etc. I de dia allò era una esplanada
que com havien tret tots els arbres dels antics horts que hi havia i tot això, era molt difícil de travessar. Per tant, hi havia fins i tot caricatures de gent amb elefants intentant creuar allà com si fos el desert. I deien la frase que deien que estaria bé que hi lloguessin parasols durant el dia i durant la nit que venessin revòlvers i trabucs. Carai. I de quan la primera urbanització de la plaça, aleshores? La urbanització és de principis del segle XX, cap al 1902 o així, comença a urbanitzar-se. De fet, és com una urbanització sorpresa, l'Ajuntament no avisa i comença com a urbanitzar-ho, perquè clar, s'havia de posar d'acord amb molts propietaris i tira pel dret. Després ja pactaria les expropiacions i així. I què hi fa? Doncs al principi el que fa és simplement intentar pavimentar-ho, distribuir-ho una mica i sobretot intentar treure tot el que hi havia botiguetes, hi havia tenderetes, de tot una mica, i després, quan ja s'hi posen en serios, per exemple, el 1888, amb la primera exposició universal, que fa una cosa molt curiosa, que és que recreen la batalla de Waterloo allà enmig. A la plaça? Sí, fan com una espècie de maqueta i recreen la batalla de Waterloo. I, de fet, Barcelona és una ciutat que sempre creix a cops de gran esdeveniment. El 1929 serà ja quan, les imatges que han sortit abans són del 27, estan preparant-se per la segona exposició, aleshores ja és quan agafen el pla de l'arquitecte Flaquers, que és el mateix que havia fet tots els fanals que hi havia antigament als Cinc d'Oros, que ara estan al costat de la Sagrada Família, i en principi era un projecte de bulevard, una espècie de, com si diguéssim, la plaça del Rei, però en rodó, la plaça Reial en rodó. Un bulevard circular. Però al final va quedar més o menys amb l'aspecte que tenim actual. I d'aquella època són, per exemple, totes les estàtues que hi ha al voltant. Que són de valor, aquestes estàtues? Sí, tenen diferent valor. De fet, cadascuna representa alguna part de Catalunya, etc, perquè és la plaça Catalunya. De fet, hi ha una que és molt curiosa. M'he perdut una mica ara, Sí. A principis de segle hi ha aquesta primera urbanització, que és una urbanització feta allò, a correcuita i molt senzilla, no? Sí. I després hi ha la plaça tal com la reconeixem ara, més o menys. Ja seria de la segona exposició universal, directament. Entesos. I l'estrella, la Rosa dels Vents, de la meitat de la plaça... Això és de finals dels anys 50, ja és de l'època del franquisme, ja. Entesos. Que, de fet, es va restaurar fa poc, me'n recordo que ho anaven fent per clapes, perquè... I el nom de plaça Catalunya, has dit que abans que s'urbanitzés ja se li deia la plaça, no? Sí, segons explica Carreras Candi, que és el senyor que va posar els noms a tots els carrers, ja la gent li deia la plaça de Catalunya, en allò. D'acord? Però és la mateixa època que li deien a Barcelona Can Fanga, o sigui que era un moment d'urbanització de l'Eixample, que tot era un fangar, i era com un lloc d'impàs, la plaça Catalunya. I que li diguessin plaça de Catalunya no se sap ben bé per què, no? Exactament no, ara mateix no ho sé. Potser per la confluència de la Rambla de Catalunya, si és que ja rebia aquest nom? No sé si ja encara ja estava feta, perquè clar, era el moment d'això. Entesos. I respecte a la plaça, els edificis que ara configuren la plaça, hi ha la visió més moderna de la plaça, quins són els més destacats de l'skyline de la plaça de Catalunya? Doncs bé... Comptant amb el Corte Inglés, per descomptat, el Corte Inglés ja fa uns dies justament es celebrava els 50 anys de la seva arribada. A part del Corte Inglés o l'FNAC, que serien els edificis més moderns, tenim uns edificis que ja són més antics, com per exemple, que no són els primigenis, però són emblemàtics, com per exemple el Zúrich, que com a tal es deia Zúrich el 1917 ja, perquè eren record que molts catalans estaven muntant bars i cafès a Suïssa, i era com una contrapartida, diguéssim, recordant aquest país a tota la gent que està muntant bars allà. Per exemple, la Telefònica, que va ser molt important, o l'Hotel Colón, que és ara on està l'Apple Store, que aquests dos llocs van tenir molta importància a la Guerra Civil, perquè un lloc va ser controlat per la CNT, la Telefònica, i l'altre lloc era controlat pel PSUV. Aleshores hi ha les típiques fotos d'Agustí Centelles, que una banda tenen Lenin i Stalin, i l'altra banda era el de la CNT, i aquí va començar el maig del 37 aquella baralla entre el mateix front republicà, entre ells van començar les baralles. I de la mateixa Guerra Civil, abans que parlant de les estàtues, hi ha una anècdota molt curiosa, hi ha una de les estàtues que a la seva mà té una moreneta, d'acord? I, clar, el fet aquest és interessant perquè, clar, era un moment en el qual... Una de les estàtues que hi ha al costat de les fonts monumentals. Sí, donant al Corte Inglés, diguéssim, la part on estan les parades del bus turístic i tot això, doncs ara surt a les imatges, aquesta imatge, doncs hi ha una moreneta. I a l'època de persecució religiosa de la Guerra Civil, la gent que era cristiana resava així com en veu baixa al voltant d'aquesta estàtua, que era la manera del culte clandestí, fins que van venir, de fet, els bascos, que aquests sí que eren antifeixistes, eren catòlics i conservadors, però eren antifeixistes, i van obrir una capella precisament a pocs metres del Passeig de Gràcia. Aleshores la gent anava allà. Per tant, anècdotes històriques tampoc no li falten a la plaça de Catalunya. Daniel,
Es va voler urbanitzar la plaça, suposo, amb la intenció de connectar la ciutat vella amb la ciutat més nova. Sí, de fet és... Sí. Ara acabem de sentir alguns testimonis en aquesta radiografia que ens hem plantejat avui de fer de la plaça, on molta gent diu que el que fa amb la plaça de Catalunya és passar-hi només, no? Jo no sé si ha arribat a complir la seva funció o no, aquesta plaça. Clar, la plaça va sortir sense voler, diguéssim. O sigui, no hi havíem projectat una plaça allà. I ja dic que és, precisament jo crec que és per la forma de les muralles, si mirem el carrer Tallers i Fontanella, que fa una espècie de compàs, diguéssim, doncs si enmig ja teníem un carrer important, que era el Passeig de Gràcia, va quedar una cosa enmig. Aleshores ja està pensat, jo crec, com un lloc de pas. Per tant, com a lloc de pas ha quedat. El que jo no acabo d'entendre és què voldríem fer a la plaça Catalunya, perquè de fet és per passar d'un lloc a l'altre. Aleshores, si posen una cosa enmig, de fet, quan es va pensar urbanitzar... Potser es podria aconseguir que s'hi passés més fàcilment, no? Potser ara sí que... Ara el que diuen és, per exemple, estaven explicant... Ara, no, és que els historiadors diem ara, estem parlant del 1900 i pico, però explicaven que en els projectes d'urbanització sempre deien, sobretot, que no hi hagi res al mig. Que aquí, per exemple, va haver-hi, durant la República, va haver-hi una estàtua molt gran del soldat de l'exèrcit republicà, també van muntar coses per l'1 de maig, hi ha gent que ha volgut posar estàtues, però clar, una cosa allà enmig, doncs, seria problemàtica, segurament. Per poder-hi passar, com a mínim. Daniel Cortijo, historiador, moltíssimes gràcies per haver-nos explicat amb molts detalls, ha estat molt interessant, de debò, doncs, la història que s'amaga darrere de la plaça de Catalunya, ara que a l'horitzó s'alvira la possibilitat que els barcelonins puguem decidir doncs, com volem que sigui aquesta plaça i acabar-la de millorar. Gràcies. Bona nit i fins una altra. Vinga.